de quadres i fem un recital poètic, perquè és una cosa que engloba les dues disciplines artístiques i res més. Per part de la biblioteca només estem molt contents que la gent del poble i sobretot gent jove tingui tantes inquietuds artístiques i, bueno, i encoratgem a tothom a venir a exposar i a fer el que sigui a la biblioteca. Pues res, jo us deixo amb els protagonistes, que al final som els que hem vingut a escoltar, eh? Bueno, primer de tot, moltes gràcies per haver vingut avui, els que ens acompanyeu, sobretot perquè, bueno, he fet públic aquests, són 5 poemaris que portava feia molt de temps que estava escrivint, amb un company meu, que és el Kevin Malo, que ens acompanya allà darrere. Me'ls ha il·lustrat, aquests 5 poemaris, i arrel d'aquí hem fet un projecte que era d'exposició, i he tingut la gran sort i el gran honor que m'estan donant caliu 3 rapsodes del Berguedà, que és el Toni Gol, el Vicenç Sumajo i la meva tieta, la Montserrat Butxaca, i farem un tast de 10 poemes, que són dels 5 poemaris, que clar, no els he pogut ficar tots, els hem hagut de condensar, i donarem peu a un petit recital. Primer començaré, obriré jo, seguit del Toni, el Vicenç i tancarà la meva tieta. Us dit això, començaré l'obertura. Em trauré la mascareta per recitar. Jo faré una lectura de 3 poemes. Un d'ells porta el nom de Runa, que és com jo he decidit anomenar aquesta figura masculina, amb aquest llop, amb aquest amor. Seguidament, de Cor de Hiena, que el poema ja no cal que tingui presentació per ell mateix, ja fa referència a mi. I per últim, Maite Minduta, que és una paraula en basc que significa ferit d'amor. Començaré per Runa, i diu: abisme estrellat i de dolces cel·les, llac de llum bullint-me la butxaca, bri de febre deshabitat, diamantina olit, límpid i de petxina freda, llampurneig de pedreria que m'obstrueixes les venes amb còsmica insistència, batec ignífer de confús engranatge, llop amb un pam de goig arcaic que arran vespre vas provar d'ensellar-me el ves. Amb els peus encatifats de molsa polar i postes de lluna inabastables als ulls, d'endins vens tu, antisistema solar, com un llampec esparracant la terra, amb el vent esbullant-me els cabells, tenyits del vi, d'aureoles de glans que pampalluguen, amb el vertigen a l'esquena, pell de fusta clara, un fondíssim hivern ple d'estelles que mosseguen, masteguen, i un abric de tambors astrals fugits als llavis per l'ullal del vedellet de mamut sideral. Vi tan ranci i mentider com l'home del mercat que ven el darrer tall més tendre de la por. Jo que com un bou pasturo pels prats del teu flux en vernissaire, amorós a Cormull o a Corull, segons geografies. Jo que, de mar a mar, encara vull obrir-te el pit per esllevissar-me dintre i, com un malestar íntim, rosegar-te els dubtes a l'arpa de les costelles. Ser el pròleg del teu epíleg i el paràgraf de la teva prosa, la teva juxtaposició. Un borrissol arrecerat dintre el marc precàmbric de la teva ossera de branques nues. Cometa fluvial de la teva mirada, nyora que em deixa penjada i guarniments de base làctia. Sàpigues, tu, pluja que vessa el corpuscle quan la bresca cruixent es fon, embruix de nacre que encara perdura amb la fermesa del marbre, bar vorticant on hi nia la glòria dels meteors, que jardí endins, tinc el sol entre les cuixes, un abril que enfloreix a la sang, la misèria bressolant-se als canells, el desig prenyat de manyagues constrictores quan l'aurora endeguteix el teu somriure, arsènic, i que del meu vestit mostós de dona verge, tu, únic corcó del meu cor, n'has violat el blanc fins a fer-ne un eclipsi d'aquarela mineral. Runa, home pinzell que et fons en el blau de la meva delícia, poema erecte que anhelo abraçar tan fort que fins i tot les papallones sentiran un no sé què a la panxa. Descalç sobre el mareig, l'ombra del teu nom enfosqueix els turons i em travessa l'home triu. Amb tu, estimball d'estels, en edípsia de les dunes, magma humit i silenci fòssil que desnuca, l'òxid dels anys és benigne. El següent que donarà peu es diu Cor de Hiena,
aquest fa referència directament a mi, com jo estic en els quadres que estic representada com una dona meitat dona, meitat hiena, i diu així: la galta se m'encén amb el blau més viu quan el llop atzaveja, llaminer i flac de costelles, salta famolenc de llorer guarnit d'ocells i escarba el vell mig del meu pit, net de pols. Jo m'acubillo prop de la seva espatlla, al llindar de la seva gola, i grinyolo el sentir com em travessa el cor, l'esmussa i me'l desglassa, i em punxa aquella mà que rellisca, i dic només potser, incerti un xic poruga, pels meus angles de deriva, on tota mel s'hi bat. Tinc greix el pensament, i quatre gotes de vergonya, dins la foscúria dels meus llavis. Vull que el llop em faci una lectura epidèrmica i es quedi al meu raser. Ell és un home amb un grapat de cicatrius, ple de molsa tendra i en si sense desgavell. Cèlic sojorn de pluja astral, periple de paraules eixutes de cap i cua, esguarca vora el foc, em torra els nervis, els ulls i l'esperit. Una poma que ha trencat el meu viure gris, brufec, una espina que si no té un bri de gelosia no vull que se'm clavi massa i que amb les urpes em toqui l'arrel. El cop és donat i ara la por em mossega l'ànima. Pell morada, llum perlejada i olor de xacolí vora el coixí. L'últim que jo recitaré és titula Maitim Induta, que com he dit abans és una paraula en basc que significa ferit d'amor. I justament aquest poema tenca justament amb un vers que porta el nom de l'exposició, que és Et vinc tan nua que no duc posat ni el nom. Diu així: ona bruna de pell, quàsser de polen cruixent d'esperances, cal fred lluent de metzina i línia dura que m'obres escletxes de mel estantissa en la ferida que mil cops m'has atrevessat. Engrapada a la selva de les teves venes de circells nuosos, com l'escorça al tronc, sóc amazona enronada pel tall rosa dels teus llavis, tacats de penyores. Vèlua que acumula tanta fam pel sagrat ritme dels teus batecs, que ni se n'adonà quan l'amor, somriure de llàgrima muda, l'abrusà amb la gelor elíptica de Saturn. Llum fòssil que em dessagnes d'absències tendres, d'allò que mai no acaba de caure. Tals de sadoll de mercuri, aurora de presagis, pregària pedrenyal i rosari de sucre. Ho confesso, a coll i bé porto la paraula no dita, i des de dins del ventre sento com em mossegues amb incisió precisa, quan penso en la carícia del vellut dels teus cabells, pluja mansa que em gebra els ulls, damunt la galta, o en l'anhel de perdre la batalla per compartir amb tu, tant que entabana a la forca senyoral de la paraula i m'engresques el desig amb manyagues de serp, un xiu-xiueig més íntim. Avances, implacable, i com tall net de fulla esmolada que cou i cura, et sento al pit. Teva és la carn farcida d'espores, de l'ànima conquerida. Jo que sóc flor d'onzell, lliri de neu, tendrum i sorginac, et dic a tu, duir curull de somnis precàmbrics, et vinc tan nua que no duc posat ni el nom. Molt bé. Sí, tant, sí, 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 com a... Endavant. Vols tapar-me, ho farem dret, per protegir la càmera, bàsicament. Doncs sí. I a més faré com a Mick Jagger, amunt i avall, Bé, és bona tarda a totes i a tots. És un plaer estar aquí amb vosaltres, amb aquest projecte teu, del Kevin també. Us volia felicitar per aquest projecte Et vinc tan nua que no duc posat ni el nom, no? El títol ja és molt colpidor. Que a més desperta moltíssimes imatges, la teva poesia, amb tot aquest tapís, no diria, de metàfores, de tan visual... I bueno, tot el tema del llop també, no? Que m'has fet pensar que, evidentment, que dintre nostre portem de tot, és una miqueta tot l'univers, no? L'univers hi ha de tot, La hiena, el llop, l'home, la dona, tot. I precisament ahir estava parlant també, en aquest cas, amb un gran filòsof, I em deia, doncs, aquella llegenda també índia dels dos llops, no? Que dius, a veure, que portem dos llops a dintre, un llop bo, generós, amable, solidari, un altre llop, doncs, egoista, d'alguna manera sanguinari, també, no? I que cal trobar també el llop bo, que segur que també és sempre dintre nostre, no? Un plaer estar amb vosaltres, de veritat. I mireu, aquest primer poema que llegirem de la Judit es titula Vitrall d'anhels infecunds. I diu així:
sota la pell, el mot em supura, és un mar d'eixam encès que em mig parteix les costelles, el ventre on els versos assedegats llepen el fetge del subsol i el sotrat de caure dins el pou, esquitxada ara i adés per un aire que no m'imba. Em pesa per dos poemes. M'esbots els vitralls de la mirada, el diluvi em deixarà, potser, un rastre de molsa i un tall que es bada amb els pigments de rovell de la crosta, lleureig de terra endins. I jo, enmig, altre besllum dins la llum impura, més fèrtil nit. Ritual consagrat pels absis contemplatius de la meva història, de campanars cangrenats que es ventren estels. Les venes em ragen pels racons de la teva foscúria i s'entrellacen les paraules per fer-te quatre versos que llegeixo sola en el silenci de la cambra de les ombres i les bales. Amb l'aram de la sang, del solstici l'or palla la gola, vomito un feix de llum massa rectilini, sentiments cosits a cops de geniva. Temps i paisatge, dius? Això només em fa mullena dins l'ànima, tu, estrofa agosarat, que divisant el meu cor em vas estripar amb el banyut blau de la teva dentellada per haver-te volgut conquerir el vent. No en sap res de mi. Una cosa realment, quan has dit abans allò de la molsa, no? M'has fet pensar en aquells famosos ombres de musgo, sí, que et recorden els plans de Berger, tot està connectat. Correcte, eh? Correcte. O sigui, que és una cosa atàvica, una cosa segurament d'on rituals profans, de més a saber si venen dels íbers, dels celtes o... Correcte. El segon poema, de la Judit, a la pàgina i entre els teus llavis. Amor, et zagaia de llum, jo que encara no sé si m'agradaria més recitar-te poesia en el sismògraf del llit o en les obagues del cos. Jo que sóc paraula, miasma, l'evangeli de la pell, hiena que només amb tu, endorfina semipreciosa, èxtasi romàntic, comunió llefiscosa amb l'univers, tornaria a quatre potes i permetria que l'erosió al·lucinògena del teu abisme de nou em trenqués la cornucòpia de vitrall amb l'ombra del pregadeu cosí dels peus, descarada, obstinada com un meteorit de seda, una ofrena libidinosa. Jo em segueixo apostant a tu, orbitant-te sense cap, el qui no em vas gosar cegar quan ho vaig fer amb impuresa reverencial. I com em va agradar que me'l llencessis a la pitor reticulada perquè se l'empassés com si fos un vulgar poema, tantos, tu, semental ebri d'orgull, que em vares putejar el ventre com un voltor que arrenca els ulls als escarbats. Et feies un abric de llum esmolada amb el meu cor que renilla, que es dessagna, que s'eixamora. Amor, jo que anhelo morir a la ginesta dels teus llavis, plovent mercuri d'un blau fonedís subterrani, deixa'm venir a tu. Oh, altar d'escates porpres, hemorràgia que em navegues entre els clavells de l'artèria. I llavors, amb el tacte de la teua barba, allau d'estels, toll d'aquarela, narcòtic que m'encadena, fes-m'ho amb els pigments cítrics de la teva edat. Tu, astrònom de vernís mineral, alga i nèctar que t'arrapes al meu llom d'aigua obscura, profana amb la llengua, dilata amb la ferida, ennuega amb els nervis, inflama'm els ulls, omple'm d'absenta els pulmons. Festa pol·len que espurneja, galàxia dintre el sarcòfag, dins el ventre que t'acull. Sí, amb el cel i els seus canvis d'humor, gravita'm, sacseja'm, aboca'm, solca'm, ondula'm, enruna'm, despulla'm de tot artifici, fins a desposseir-me de mi mateixa. Obliga'm a mirar-te, obliga'm a anomenar-te mentre campes en el cràter viperí del meu mugró. I és que, nen, jo sé que mai has estat cara a cara amb l'amor. Ho sé, perquè jo sóc ell. La veritat que potser aprendràs a llegir el dia que em negada. Ja no diguis res més de tu. Ni de mi. Ni de mi.
que també m'he emocionat. És Wordsworth, tio, és romanticisme pur i dur, és brutal, és brutal, eh? És brutal. Sí, Wordsworth, eh? El tema és el pare de l'home, eh? Uf. Brutal. M'ha emocionat com això, de veritat, eh? Si ja us expliques tanta gent... Sí. Ja jo no ho aguanto tant, jo no ho aguanto tant. Uah. Respiració profunda, diafragmàtica, obrint el quart chakra. Bueno, aquesta és la màgia de la poesia. Aquesta és la màgia de la poesia. Realment, si entres en un poema i en surts igual, és que mai has entrat. Aquesta és la màgia, diguem. Sí, la màgia de la poesia, de la paraula... I la màgia de la paraula, el ser recitat, cobra força. I, bueno, totalment, Judit, totalment. Jo crec que la poesia ja des dels seus orígens va ser per això, per ser compartida i recitada, no? També per interioritzar-la, llegir-la a casa, però jo crec que sí, compartir-la. Sí, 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 sí. Com diria el gran poeta de Casserres, Josep Rifoll. Sí, sí. No hem vingut al món a competir, sinó a compartir. Sí, correcte. Sempre, eh? Tercer poema. Non, vena prima de l'amor. El vent, coixí fòssil de lluernes que vol alliberar-se de la duresa mineral, m'ha catapultat el verí d'atzur, les escates d'argila del llamp que vessa cendres, i deixant-me el cor encara viu, he menstruat el teu nom en un càntir de pus. Ara, amb la blancor dels ossos nodrint-me de ronya, desencello el poltre embravit de l'amor i crepita la nit vers l'aurora. El llustre tumoral de la infecció, després de la carícia i el firmament, contraband de la llum, que no fa nacres ni perles, amb veu de mar fonda, ancora la cuirassa i teixeix la lluna, una teranyina de sofre, per segellar el darrer adeu, la teva indiferència, subtil menyspreu. És una metzina que em mata d'enyor, grumolls que m'ha fet sang a la gola, he amagat el regust febrós d'aquest malson dins d'un ventrell d'estels, doncs l'àcid del temps tempera l'espasa i em marfon. I vindran els plenilunis etzibant el renec de bèlues infecundes, murmulen que tu seràs el més vell dels cadàvers. Però avui, calla i esberla'm la pell, obre'm les costelles, escolta bé la meva sang, el cant agònic de la nafra, fica-hi els dits, beu-te-la, banya-t'hi, i amb la frescor urticant els teus llavis, torna'm a llegar de saliva la ferida. Verena sucant i un crostó a la banya d'un croissant i després de remenar-me bé els budells, fermenta el que més detesto, la remor de la seda, l'olor del sucarrim, de tant amor. I és que jo, la nit, i tu, el bosc, llavors, jo perdigons i tu, udol, jo del tamany d'un ocell que ha mort surcant l'oceà i tu, un déu, que ha fet de mi vítric gel que em desmembra si faig olor de xacolí i d'estrelles mortes de mi només em queden les paraules bategant sense força. No puc parlar de tant que t'estim. Impressionant, eh? De veritat, eh? Ara em sap greu que us he de deixar. A pesar que feia greu que havia de sortir jo. Li passa molt recit ara. Ja ha estat un plaer. Igualment. Estimades, estimats, Judit, endavant. Kevin, enhorabona també, eh? Vinga. T'agafa gel, o sigui. Gràcies. Bé, jo em posaria aquí al costat del Toni, per si hagués deixat algú de la seva energia. Tot s'ha de provar, tot són estratègies. Bé, gràcies, encantat també d'estar aquí amb aquest projecte i gràcies per permetre'm endinsar-me amb la teva fantàstica poesia. A tu. Ja ho saps que sóc un fan. A tu per deixar-me la teva veu. La teva fantàstica poesia i... Poesia fantàstica. Els teus girs, bueno, ja ho ha dit el Toni, no puc afegir res més perquè ho ha dit tot. Però hi ha una cosa que m'ha quedat del teu primer poema, Runa. Sí. Antisistema solar. Antisistema solar. Que és com un altre univers, un univers paral·lel. Correcte. Bé, jo us llegiré El naufragi del seny
de Judith Alarcón Butxaca, que bueno, ja m'imagino que tots heu llegit, escoltat, si no teniu l'oportunitat de fer-ho ara, i és magnífica. Diu: desconec el brugit ferestat del foc, l'assossec crepuscular dels girassols, l'horitzó immòbil del desert, el frec silenciós de la conquilla al fons de l'oceà, a l'esglai exordidor dels arbres, quan el senglar estira les pells mortes i s'endú les vives. Talps i conills s'esmunyen quan el llop pastura la nit, xopa de pollancres. Diu que un mot descontrolat pot fer malbé la rima i que la caputxeta dur sota la capa tenyida de porpra i dintre els cistells de vímets, margalló i altres plantes fibroses, el somriure de la hiena i les llàgrimes del cocodril. El meu cor, arraulit i d'una dolor enfadeïda, ara esdevé acròbata, i jo sucumbeixo al misteri que s'atansa, aurífic, m'endinso en la vertical del teu cos, en la pell bruna dels teus ulls famèlics de mi, perquè em fecundis del tot, sense mesura. I la medicina ja no serà un paisatge arm, un camp de pors indefinides, un presagi sumor i de negra neu. Serà la nostra quimera teràpia, cucafera constel·lada que ens convertirà en paraula. Molt, molt bé. Blot blau de sang i d'un vermell profund. En els camins humits de la terra m'he fet el cor robust d'una fusta que ho aguanta tot. Remor de sotabosc quan anhelo fer duratge en el vertigen de la teva cintura. Aquell isar d'alta carena que em fa calitxa sota la llum d'arestes silvestres. I em banyo d'arrels i tronc quan l'embat del temps em punxa les fulles d'òrbita mineral. En elles hi duc l'infinit que, com senyal d'una fe antiga, m'ha convertit la sang en una heura roent, un vest de rou que em fa hissar les branques quan el vent empentina. La decisió és presa, el vincle s'instaura, i encara que em sento com el pobre conill que, sortint del cau com una ofrena, ha d'enfondrar-se al món agafat per les orelles. No tinc preguntes, doncs jo sóc la resposta. Tu quina color? No, no, jo dreta. Dreta també? Començaré a treure, ja hem començat per això i ja no acabaré de treure la resta. Oh, quina vida. Bé, m'ha tocat l'honor de tancar. Però està a l'alçada d'aquesta gent tan fantàstica, tan bé que ho han fet. Començaré, bueno, començaré acabant, amb aquest poema que es diu Primesa del ca d'un blau pelut, que ja veureu que hi ha moltes preguntes en aquest poema i que pràcticament respondre aquesta pregunta donaria peu a un poema. Cada pregunta, Judit, podria ser un altre poema, ja ho veureu. Diu: el teu parpelleig és com el vent de primavera. De quin color seria el nostre primer petó? Seria un poema que revolca les genives del sol? Cops de vent que el cor que floreixen arran del precipici d'Atzavara? Un principi poc prometedor amb vistes a l'alga rosa dels nostres llavis? L'escorça humida de l'aire? El sospir d'un llamp que es desfigura quan la nit es clivella? Una engruna de llum que rela entre els mots de tempesta? Pupil·les que saliven mel amb el flaire de la llenya? Sobre el camp, dalt del cel, els núvols crepiten i nien astres verges a les celles, convocant tots els vers del nostre sexe, el rou que goteja de dos cors despullats. Cap foc no s'arbre com la teva espasa dins la terra, i jo sucumbleix de lluna sotmesa a tu, el teu onatge d'heura vertical. Molt bé. És un poema que té moltes preguntes, sí. I dic, justament dic,
és una frase que m'agrada molt, sempre dic, l'amor com el llop és pregunta i la resposta és poesia. I llavors, com has comentat, és que sí, té moltes... Sí, sí, és que cada pregunta, si la respons, és... tens un altre poema. Donen per molta... És com una hidra. Ah, exacte. I aquest últim poema, que potser és dels més curtets de tots sí. aquests, i no un poema perquè sigui més llarg, diu més coses, exacte. Aquest és curtet, però penso que diu molta cosa. I diu, el títol és Abraça'm abans no se'm rovelli l'ànima. Bullint amb ritme de tabal antic, arrels de finíssima atzabeja, regalimen entre els pits del Congost, fins a esdevindre sojorn humit als pòrtics ombrívols de la ment. Parlen de gleves de rovell, de clofolles buides d'un arbre sedoll d'hivern, d'aquell quer de banyà muntanyosa que s'enjugassà amb mon cor d'exuberància vegetal. Des del solemne instant que me'l vas ventrar, cada batec mutant una destral que de fallida espellofa el paisatge. I és que, mon ferida d'arada el meu carnisser, algun dia penses tornar-me els versos que com brills s'encabriten en el braser de la teva tempesta? El riu, que és ara un cicló de saba, mormola que prefereix que m'estimis només una nit, encara que em faci mal tota la vida. Molt bé, Judit. Una altra pregunta que dona per un altre poema, eh? Correcte. Molt bé, Judit, per molts anys. Moltes gràcies, tia. Doncs aquests serien el tas de 10 poemes que hem fet dels 5 poemaris. Porten el nom, el primer és Coàgul de llum, el segon era Les olors que dus a la pell, llavors teníem L'hivernacle de les flors, Escorça, pedra i molsa, i per últim, l'últim poemari era Entre guspires d'aire, El cascavell del silenci i Papallones d'obsidiana, que eren justament, cada un d'aquests poemaris és una il·lustració que ha fet el Kevin amb cada un d'ells. I fins aquí he tingut el gran plaer que m'han acompanyat, el Toni Gol, que ens ha tingut que deixar en un moment, el Vicenç, la meva tieta... Gràcies. Davant. Sí, no, dic que potser estaré... Bueno, no sé, eh? Davant. Què pensen, eh? Però potser estaria bé que comentem una mica els sí. quadres, no? Perquè, sí. bueno, jo m'he perdut els dos primers, sí, bueno, no sé, sí. eh? Vols dir que no hauria de venir el Kevin? Endavant, sí. Kevin, per favor. Sí. sí. Jo tinc una pregunta. Sí, endavant. Aviam, a mi m'agradaria que m'expliquéssiu d'on neix tot aquest projecte, que és teu, evidentment, però que ell, com, o sigui, com tu tens aquesta habilitat per escriure, sí. ell és innat al pintar, i diu, sí. feu un tàndem brutal. Llavors, a mi m'agradaria que m'expliquéssiu una mica com va sorgir tot això, com és que tu doncs, vas confiar en ell, o ell va confiar en tu per il·lustrar-te la poesia, o tu perquè ell te l'il·lustrés. Bueno, bàsicament amb el Kevin ens coneixem des que érem sí. ben petits, sempre hem anat junts, hem tingut una connexió sempre brutal a nivell espiritual, a nivell anímic, a nivell tot. De fet, m'han dit sempre, dic, som com la parella espiritual sí. càrmica, bueno, del segon pla. I ell sempre havia dibuixat, certament des de sempre, vull dir, és un do, o sigui, és un àngel que porta allà dintre. Ell sempre m'havia llegit a mi. I certament, bueno, jo va ser arrel del 2018 que va començar a sorgir tot, no? Que va aparèixer aquesta figura, aquest llop. I amb ell sempre m'havia llegit els poemes, sempre ja d'aquesta figura. I arrel d'aquí jo li anava comentant, li anava explicant cosetes i es llegia els poemes. I arrel d'un poema principal, que van ser els dos principals, que un era Cor de Hiena i l'altre és Maite Minduta, que són l'eix vertebrador de tots els poemaris que tinc, els, diguéssim, la pedra angular o la font, són aquests dos poemes principals. Va voler fer-me una il·lustració d'aquests poemes, que llavors es van transformar en 5 poemaris, però l'essència són aquests dos poemes. I sempre, quan n'ha dibuixat, jo li donava les bases, es llegia els poemes, però ell experimentava... Sí, sempre ha sigut... la il·lustració sempre ha estat subrogada a la poesia de la Judit. O sigui,
aquestes il·lustracions no funcionen soles de per si, funcionen amb la poesia que fa ella. Exacte, però ha sigut molt exigent, t'ha exigit molt per treure tot el suc del que ella volia. Sí, però això és algo bo, sempre ha sigut super de concreta, o sigui, vull això, vull això, i així, a mi això sempre m'ha ajudat moltíssim. El que m'agradava molt d'ella és que ella experimentava. O sigui, no... sí que li deia poder uns trets generals, però llavors ell jo li deia fes laboratori. Que ell com a artista, que no estigués supeditat ni molt limitat, que ell llegís, i jo sempre, és que jo sempre li dic, em capta molt bé. Jo sé que a nivell d'il·lustració, ell és el que no em podria il·lustrar, bueno, de fet penso que és l'únic que em podria il·lustrar els poemaris i cada poema. Perquè capta l'essència. I ara una pregunta adreçada al Kevin. Yeah. Quin és dels quadres, conjuntament amb el que coneixes d'ella, de la seva poesia, que són els seus temaris, quin és el quadre que amb tu personalment t'hi has vist més implicat o que t'ha agradat més de fer o l'has gaudit més? Jo crec que serien els dos últims. Els dos últims. Sí, perquè trobo que la composició l'he treballat molt més i la gamma cromàtica, i a sobre com ha sigut una il·lustració per any, he pogut evolucionar molt més que en el principi. Però tot i així, o sigui, trobo que està bastant unificat per haver sigut un projecte que ha portat com 4 anys. Des del 2018 al 21, i el que m'agrada molt d'ell és els detalls en cada il·lustració. La runa, els ulls, el pelatge, com reglima la mel, la llàgrima en el meu ull, la ferida, la mirada de runa mateix, el floc de neu, l'armadura. Sempre hem recuperat coses de fer l'últim quadre que ell ha mencionat, recuperem moltes coses del primer i es retroalimenten amb la resta. I capta molt bé l'essència, com he comentat abans amb el Toni, del romanticisme, que el romanticisme, el veritable romanticisme no és el romanticisme de flors, violes i romaní, som feliços, no. El veritable romanticisme és la tragèdia dels clàssics, és el drama. No hi ha un final feliç, al contrari, si acaba bé és que no ha acabat. Només pot acabar malament. I ha captat molt bé aquesta essència, aquesta aura com de melangia, d'enyor, i de dir que el desamor m'enamora, no? És aquesta mena de, inclús com de masoquisme que tenim els poetes i els artistes en general, no? Sí. Que sembla que ens agradi ficar el dit a la llaga i anar refregant i treure. Però... Sí, però necessitat gaire més. És llegir els poemes i ja sortia més o menys la idea. I llavors ara ens unireu explicant una mica, ara que podem aprofitar que us tenim a tots dos. Sí, i tant, sí. I tant. Bueno, no sé. Va, sobretagant. Sí. Bueno, trets generals, ja he dit abans que fan referència, cada un fa referència als poemes, però més enllà d'això, jo com veieu aquí m'he representat com una dona, meitat hiena. Normalment la hiena, normalment no, té l'estigma de que és carronyera, és bruta, és profana, és lletja, és covarda, va per darrere, no? I per contra tenim la figura del llop, no és que l'hagi triat jo, sinó que em va aparèixer d'aquesta manera i em perseguia des de fa molt de temps, es va materialitzar amb la figura d'un home. I al llop sempre se li ha donat aquesta característica de noblesa, de ferocitat, poder de disart inclús un punt de divinitat. I en aquesta primera il·lustració, com podem veure, és la tentació de per si. Té un caire molt religiós, ja els he donat, que al final l'amor o qualsevol cosa que ens agrada els donem un caire religiós i sagrat. En aquest primer, és molt senzill, a nivell religiós, representa la temptació, no? aquest oferiment, inclús jo representada en un punt, ja no com a Eva, sinó com a Lilith, que és com la gran oblidada també de la Bíblia, no? La primera esposa d'Adam va ser Eva, però ningú recorda Lilith, que va ser com la primera i era la dona que no volia ser submisa i va decidir marxar. I arrel d'aquí, Adam va dir, vull una altra dona, però l'obvi que sigui supeditada a mi, per tant, me la treus a la costella, no li dones l'alè, entre cometes, de vida, no li dones voluntat i es queda submès a mi. Aquí, diguéssim, hi hauria aquesta representació i aquesta temptativa en aquesta figura masculina, aquesta deificació de l'home, no? D'aquest amor. La temptació que segueix del pecat original, que només es dona si s'accepta aquesta temptació. Es diferencia del pecat original de la temptació d'això, que la temptació tu tens el libre albedrío, fins que tu no l'acceptes no hi ha una condemna o una tragèdia que està per venir. Que a més... En aquest, que jo diria que és el pecat original, és quan ja hi ha hagut aquest contacte, no? Que serien les olors que dus a la pell.
aquest seria coàgul de llum, que és com una serendipitat, és com la bona nova que t'arriba algú, alguna il·lusió. Aquí ja tenim com un preludi, no? Inclús aquest moment que la hiena sembla bruta, que sembla la dolenta, que sembla... Clar, aquí ja veiem inclús ja la llàgrima a l'ull, tenim que estar sostenint la lluna amb mel, que li podem donar un caire més eròtic, el que està botejant. Tenim el llop, que podem començar a entreveure la cara de la figura masculina amb una mitja rialla, que deixem l'interpretació en l'aire, i les seves mans, la composició és un pantocràtor, que és el pantocràtor, és un dibuix que coneixeu tots, molt famós, i totalment religiós, totalment sagrat. En aquest cas està fet, que m'encanta les idees del Carin, són espectaculars, que el va invertir, el va fer des de la banda esquerra. Clar, tots coneixem que els esquerrans, des de temps antics, des de sempre, se'ns ha vist com algú profà, algú fora del regne de Déu, algú com maligne, com dolent i pervers. Per tant, tenim un pantocràtor invertit. I ja comencem a veure com algú, inclús l'aureola que l'envolta, els ulls, no? Que se li comencen a veure les orelletes al llop, mai millor dit. El següent, passem de les dues cubos de la pell i coàgul de llum, passem a l'hivernacle de les flors, és el tercer poemari. En aquest, bàsicament és quan ja hi ha, diguéssim, una crisi, o una tragèdia, diguem, inclús en podeu veure que jo sóc el que n'aporto la ferida. El llop, en aquest cas, és un licàntropo, tenim diferents fases. Tenim el llop, l'home cavernari o rupestre, el licàntropo, i aquí podem veure que podem fer dues lectures. Pot ser la caiguda de l'expulsió del jardí de l'Eden, i podem veure, des de que hi ha algú que em vol rescatar, i tenim la fletxa aquí, i el llop ho impedeix, o podem veure que el llop a mi m'està protegint d'una força exterior que em vol fer mal, en aquest cas. Aquest seria l'hivernacle dels flors, que aquest era un poemari molt de quan vas i et tanques, diguéssim, en una crisàlida, en un capoll de... com de sanació, d'evolució, no? Com un coixí de plomes, diguem. Llavors, seguidament tenim un retrat petitonet. Aquí. Aquest és el més petit de tot, fa 30x40. És un retrat de Runa, que és el llop, aquest home que jo li he decidit anomenar-lo. Podem veure també que la seva runa, la galta, es repeteix en totes les figures del llop. En aquest cas és completament home. En els seus avalòries que l'acompanyen tenim totes les facetes de la lluna, sempre la lluna, sempre que hi ha algú ocult, sempre hi ha algú que no acaba de ser clar, sempre hi ha algú que no acaba d'arribar-hi la llum. Volíem fer un retrat, li volíem donar una altra dimensió. Aquest pertany a escorça, pedra i molsa, és més rupestre, és més de la terra, és més inclús més terrenal. O sigui, hem passat d'un caire bastant edènic, idíl·lic, i cada cop anem baixant més al pla físic de la carn. És a dir, cada cop més hi ha una corrupció i cada cop més la divinitat aquesta va caient. I per últim, tenim aquest que pertany a l'últim poemari, que va ser Entre cuspides d'aire, El cascabell del silenci i Papallones d'obsidiana. I en aquest últim ja podem veure la figura del llop, a Runa, ja no com a home, sinó com a home-llop. Hem passat del llop a l'home cavernari, al licàntropo, a la figura humana i a l'home-llop. En aquest, bueno, és com un judici d'ànima, és com un apocalipsi directament, no? I en aquest cas podem veure que per primer cop no sóc jo la quina té ferides, tot i que ell m'està agafant perquè ell està patint en aquesta voragine de sensacions i d'emocions que hi ha, però per primer cop és ell el qui em porta ferides, és ell el qui la màscara se li està trencant, de fet li estic trencant jo, l'armadura que vam recuperar al primer quadre em va encantar, s'està trencant, tenim el floc de neu, el contrast de fred i calor, no? Aquesta efervescència, aquesta dualitat, llum-foscor, tots els contrastos que hi ha, inclús aquí la runa que rescato amb tots els quadres, li estic ficant la mà a la galta, i la runa té com aquest caire, com que se li està destraient de la cara, li està desapareixent, no? I dona com una miqueta aquesta sensació de poder, de que se li treu el poder aquella... Com ho explicaria? Com ho diries tu? O sigui, desfer. Sí, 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 o sigui, tot aquell amor, que no vol dir que no hi continuï sent, però tota aquella protecció, tota aquella divinitat, tota aquella màgia, tot aquell poder que tu li donaves sobre tu,
és com que li estàs traient i és com que tot s'està trencant, inclús la màscara, tot, tota aquella figura del llop, tot el deixes despullat. I arrel d'aquí també el títol del poemari, bueno, de l'exposició, del recital, que és "Et vinc tan nua que no duc posant ni el nom", que és un vers dels dos poemes que ja he dit que són com els pilars, que és "Cor de hiena" i "Mai t'hem induta", i justament porta un vers d'un d'aquests poemes. I això és, diguéssim, un cara a cara, és, diguéssim, bueno, una catarsi, un apocalipsi, un de tot, que ell ha sabut captar el romanticisme pur i dur. Una imatge val més que mil paraules, que diuen. Sí, bueno, gràcies als referents que he tingut de la poesia. I bàsicament han sigut cada un d'ells els cinc poemaris, que llavors hem tingut de condensar en 10 poemes, i a grans trets. Molt bé. Jo tinc dues preguntes. Sí, Marta. La primera és per tu, Roger. Sí. Jo volia preguntar, aquesta hiena ha trobat o trobarà la força per curar-se de les ferides que li ha ocasionat aquest llop? Sí, de fet ja ho està fent. A l'exposar-se a tot l'univers, tota la poètica, tot el món, ja ho està fent. A l'exposar-se, al treure tot el que porta dintre. Sí, sí, sí. Molt bé. I la segona va adreçada al teu company. Certament els teus quadres estan molt ben dibuixats, molt ben realitzats. Jo et volia preguntar a tu a nivell personal si tens algun projecte en ment de cara individual en el futur o realitzar més quadres d'aquest estil? Sí, bueno, jo amb la Judit, endavant, em vol molt, però també tinc coses personals i bàsicament faig a les redes socials el que faig. Molt bé. I bàsicament faig pintura i una miqueta de disseny. Ja està. Molt bé, sí, doncs sí. Penso que feu una gran combinació i tant a nivell individual com cada un com col·lectiu, i allò que diuen que la unió fa la força, doncs sí. Penso sí. Que sí, sí, sí. Faríeu molt bona combinació de cara endavant. Molt bé. Alguna pregunta més, alguna coseta? Jo m'agradaria dir-los que, bueno, com que això ho he viscut durant tots aquests anys, evidentment, i he anat veient l'evolució i em venien, pues, quan es començava a dibuixar, i ara amb el que sí. Ha passat això, el que et sembla, vull dir, també era comentat a mi, sí. Etc. Vull dir que sí que aprecieu cada quadre tots els detalls. Sí. Vull dir, perquè en un quadre hi veureu reflexada la Judit Pull, per exemple. Clar, i això quan tu mires el quadre, dius, ah sí, mira que maco, tal. Però llavors hi ha aquests detalls sí. Que són brutals de veure. És el que dona vida. Sí, i a mi personalment, bueno, jo ja sé que ell és innat completament, vull dir, la seva pintura. Però llavors, poder transmetre tot això, sí. Vull dir, i que ell també tingui aquesta visió, sí. O que la tinguin tots dos perquè es recolzen no veuen un de l'altre, doncs penso que és maco que la persona que sí. Ho veu, que es parin aquests detalls perquè són macos de veure. És que ell era molt detallista. Ell quan m'escoltava recitar el poema, o jo li explicava coses en concret, o de la figura del llum mateix, o de la figura d'aquest home, ell sempre es quedava amb els detalls. I jo li deia sempre, dic, és que són els detalls el que li dona la vida. I ell deia, que m'ha agradat molt també que ho ha remarcat, diu, no, diu, és que els quadres per ells mateixos no funcionen. I és cert, perquè aquests quadres individualment no tenen... Tenen força, aviam si m'explico. Vull dir, van lligats, són, com ha dit molt bé, són indivisibles dels poemaris, inclús un de sol no s'entén si no hi ha tot el conjunt. Es necessiten, tu el pots mirar, pots dir, ostres, molt bonic, és molt... Però per entendre, per veure el fil, per entendre tot, ja no només han d'estar els cinc junts, sinó que han d'haver, com a mínim, un tas de 10 poemes. Ja no et dic els cinc poemaris, però inclús amb dos, només "Cor de hiena" i "Mai t'hem induta", ja serien suficients, o inclús amb runa. Però, com ha dit molt bé, ells són com... I sobretot, sempre que ell feia, ell desfeia, ell... Vull dir, jo ho tenia molt clar, que és ell el que havia de dibuixar. Si algú havia de ficar il·lustració... Llavors, podríem dir que, per exemple, és una persona idealitzada, que, o sigui, algú que és idealitzat i passa a ser terrenal completament. Que és idealitzat i passa a ser terrenal completament. Sí. És a dir, que no és real. No, no. Una persona que tu has tingut idealitzada i que al final t'has donat compte i has tocat de peus a terra.
No era idealitzat, és simplement, ho concloc molt bé en l'últim quadre, simplement que al final no es renuncia, simplement que tu li treus aquell poder a aquella persona. No seria idealitzar. Bé, inevitablement sí, es pot idealitzar la persona. Va lligat, normalment, amb un amor amb el que sigui aquella persona, se li realcen les virtuts, la vall tot, suposo que sí, no? Que diuen que l'amor és sexo. Bueno, no ho deia per això, més que res, perquè tu ens has dit que l'últim quadre, sí? Allà era personificat, i en canvi tots els altres, tots. Tenies el llop, tenies el cavernari, i l'altre sí. Teníem el llop, l'home cavernari, el licàntropo, l'humà i l'home llop. Per tant, és una idealització, perquè dius que inclús era una figura més... no em surt divin, la paraula, no, de Déu. Divinitzada. Exacte, una figura més divinitzada. És quan l'amor és més pur. I en els quadres han tingut una evolució sí. Cap a algú terrenal. Correcte, hem baixat, sí, correcte, doncs sí, llavors et podria dir que sí, correcte. Sí. Bé, bueno, perquè és el que diem, no? Quan llueix, quan és aquest amor més, no més pur, sinó quan arriba amb aquesta llum, amb aquesta força. Idealitzat. I llavors, exacte, sí, es podria dir... Sí. Bueno, heu arribat al mateix punt. Sí, com és diferent. Hem anat divagant sí. Ara. No sé, alguna pregunta més, alguna coseta? A la Judit segur que la coneixes a pe a pa, físicament, perquè es veu ben bé que és ella. Sí. I m'encantava sobretot, m'encantava deixar-lo fer, però sobretot en el... Quan ell veia que algú no podia funcionar, és que no acaba de funcionar algú. I jo li deia, vols dir, i dic, però sí, què li he de dir jo? Si ell, jo soc de la paraula, ell és de la pintura, ell que fa, ell que experimenti, m'encantava, jo li deia sempre, dic, tu has de disfrutar fent-ho, jo et puc donar, però si tu veus que no disfrutes fent-ho, parem, perquè vull que tu el gaudeixis fent-ho, o sigui, no allò d'estar allà en plan, amb un fuet, amb un... No, i per això, i molt, vull dir que, espectacular, treballar amb ell. Molt bé. Bona nit. Sí. I ha sigut com que és un projecte molt important, vull dir, és algo molt important. I bueno, ho ha sabut portar molt bé. No sé què dir. No, jo soc de la paraula, ja soc jo. Tu del visual i jo de la paraula, ja es nota. Jo tinc molta llengua. I dit això, no sé si algú, alguna coseta o... No, jo volia això, que expliquéssiu una mica i ja ho heu explicat molt bé. Sí, a grans trets, sí, diria que no... Així més... Hi ha algun projecte per presentar amb algun concurs, algun poemari, tots els poemaris... Bueno, la intenció és, ja que ho hem portat aquí, que també era una miqueta com de la... Contant d'altres... Exacte, era una miqueta laboratori, sac de boxeo, una miqueta a veure com respon la gent, la rebuda que té... I arrel d'aquí portar-ho a un diferent lloc, ja sigui Gironella, inclús Manresa, amb alguna sala que mai que ell coneix, que em podria accedir, a Vic, a l'Albergueria de Vic, que ja és una sala d'exposició, i arrel d'aquí veiem si es podem anar picant portes. De fet, si tot va bé, a l'octubre estaré recitant a Gironella, al Festival de Poesia de Gironella, i llavors també, més endavant, els poemaris, la intenció és editar, portar a concurs i publicar, que arrel d'això, que m'he deixat de dir que, a part dels 5 poemaris, hi ha el relat de Blumhardt, que és Aires de joventut, no? Que és una frase que jo explico aquí en el text, que va desencadenar també tot aquest projecte, no? Que és justament una frase que va dir aquest llop, no? Aquesta figura masculina, que diu: això són aires de joventut que tard o d'hora arriben, i tal com venen, se'n van. I arrel d'aquí, doncs, ha sortit. Molt bé. Però això, potser ens havies d'haver llegit aquella introducció. El començament, sí. No? Bueno, a grans trets... Bueno, no sé... No sé, si ho vols llegir així... No, a mi jo dic, no sé... Bueno, sí? Sí? Sí. Bueno, ho diu així, diu... Bueno, és bàsicament per ficar en context a la persona que ve a veure i a llegir. Diu: et vinc tan nua que no duc posant ni el nom. Es tracta d'una exposició intimista de 5 pintures digitals de grans formats. 1 m x 105, 50x100, 30x40, vinculades a la poètica lupina, la cosmologia romàntica de l'home i l'amor fets llop, de J.A. Butxaca. El pseudònim Judit Alarcón Butxaca. Un projecte que, integrant escenes eminentment religioses, es va començar a gestar l'octubre del 2018 amb Cor de Hiena i Maite Minduta. Ella, alquimista de paraules, versificadora de la imatge i habitant directe dels quadres com a meitat dona, meitat hiena crocuta,
ha decidit crear una experiència compartida en la qual poesia i dibuix, tècnica i concepte, forma i contingut, llenguatge i il·lustració, així com la mística i el paganisme, l'estat de gràcia i l'impuresa, mantenen una relació simbiòtica, blasfema, rupestre fins al moll de l'os. Incloent Blumith, que és el relat que us he comentat abans, ha posat els seus 5 poemaris, Coàgul de llum, Les olors que dus a la pell, L'hivernacle de les flors, Escorça, pedra i molsa, i Entre guspires d'aire, El cascabell del silenci i Papallones d'obsidiana, a disposició d'Agramet, que és el nom artístic del Kevin Malo, que és l'artista que tenim aquí. Diu que els ha transformat en un feréstec desplegament de pirotècnia ocular, en un incisiu desgavell de textos visuals que, igual que l'escriptura, exigeixen tant respecte com un pantocràtor. En paraules de Jota Butxaca, diu: el bosc, en singular però tan plural, temple i magma de la paraula. El sotabosc, catedral de clarianes, llodriguera de presagis. La clariana, com el crani de la lluna, la cara obscura del poema. I l'obaga, com el llamp, aquella anguila elèctrica, abisme, indestriable i madeixa de silencis. Només els pigments radioactius de la tramuntana poden amanciar runa, pulsió sacra profana, ull sense parpella, batec primitiu que he hagut de castrar per esdevenir de nou arrel àrtica de mi mateixa. I és que ell és el meu llop, jo vull ser la seva lluna. A mi el desamor m'enamora. I aquí hi ha la frase que he comentat abans, que diu: això són aires de joventut que tard o d'hora arriben, i tal com venen, se'n van. I a sota fica: i em vas deixar caure. Que aquí és una poesia visual, que si la persona s'acosta a veure, ho pot veure com hi ha la lletra, que està caiguda. És una poesia, és poesia visual, aquí. I quan acabo dient: heus aquí a Contranatura un tas de 10 poemes separats per la corrosiva espasa del temps. Visca allò creat i mori al peu de pàgina. Què vull dir amb això? Que com un cop la meva tieta va fer també l'exposició amb el seu poemari i tot, em va agradar molt que estàvem comentant i estàvem parlant, i vam arribar a la mateixa conclusió, no? Que diem que no s'ha, diguéssim, està bé que la gent es pregunti coses, però l'autor no té que donar accés al seu secret, entre cometes, no? No. Està bé que la persona navegui, està bé que la persona es faci la seva fabulació, està bé que et puguin entendre, intentar descobrir no, què hi pugui haver, qui pugui ser, qui pugui deixar de ser, però la màgia de la poesia i de qualsevol artista en general, inclús ell, que no hi ha res per amagar algun, jo sempre dic que per amagar algun, el millor és ficar-ho davant de la gent, no? I a partir d'aquí, per això dic que no us he de donar accés al meu secret, però es tracta d'això, d'anar, com l'art és anar investigant, anar mirant, i depèn de com un dia estiguis, veuràs una cosa, un detall o un altre. Exacte. I accedir al teu secret dona lloc a fer un secret meu, un secret d'un altre, exacte, a llegir. I com has dit tu, és una pregunta rere, i com ha dit, la meva mare, Ramona Butxaca, són els detalls, no? La runa que repeteix a tots els quadres, el color blau, perquè és el que diem, igual que en els poemes, que cada paraula que tria l'escriptor, és a dir, jo, està ficada amb una intencionalitat, cada detall que hi ha en un quadre és exactament el mateix. No hi ha res tant en escriptura com en quadre que estigui ficat en atzar. Al contrari, tot el que hi ha és amb una intencionalitat. Llavors, a partir d'aquí, ja depèn de la predisposició de la persona de ser un element actiu de la creació, a involucrar-se mentalment i anímicament, no només anímicament més aviat, per sentir allò, no? De vegades, jo ho dic sempre, dic, en el meu cas dic, no és una qüestió de pell, sinó d'ànima. I llavors és per això que de vegades una persona pot dir: hòstia, però n'hi ha per tant, o aquest sentiment... I quan hi havia el Toni que estava recitant, que inclús també s'ha emocionat una mica, no? I dius, per què entres? És quan empatitzes, no? Poder una mica, diguem. I arrel d'aquí vindria a ser... Et podríem quedar aquí, bueno, fins... No acabaríem, no acabaríem. No acabaríem, no. Molt bé. Dit això, un plaer que hagueu vingut, que ens hagueu escoltat i que ens hagueu donat caliu, aixopluc, i molt agraïda, molt agraïda, molt agraïts, i moltes gràcies a tots per venir aquí avui. Molt bé, gràcies a tu.